l'animal més famós de tots els temps, Harry Potter. Harry Potter té 7 llibres i pel·lícules que s'han fet molt famoses al món sencer. Què opines sobre el col·legi Hogwarts de Màgia? És una bona escola, m'agrada molt. És molt gran i vell, aunque té molts secrets guardats. Per què Ron és el teu millor amic? Perquè m'ha ajudat en totes les aventures. Estàs dolent des de la mort de Dumbledore? Sí, molt dolent. Era un gran mag i un gran professor. Portes millor la relació amb els teus oncles? Sí, molt millor, encara que quasi no els veig. Has utilitzat alguna vegada la màgia per a fer travessures? Sí, moltes vegades, sobretot per a passejar per el castell de nit. Et deixes el cabell llarg per a tapar la cicatriu? No, em deixo perquè m'agrada el cabell llarg. Te continua fent mal la cicatriu? No, des de la mort de Voldemort ja no em dol. Continues anant al carrer on Lleón? Sí, vaig anar l'altre dia per a comprar uns llibres per als meus fills. Qual és el teu professor preferit? El professor Lupin. Quin és el teu embruixament preferit? Wingardium Leviosa, perquè va ser el primer que vaig aprendre. Consisteix a fer levitar objectes. Quin és el teu animal màgic preferit? L'ovila, perquè és un animal molt majestuós. Aún tens la granera Nimbus 2000? Sí, encara que ja està passada de moda. Le tinc molta estima. Els teus fills juguen al Quidditch? No. Quidditch ja quasi no es juga. S'han inventat esports més nous. No s'ha après de Malfoy? No, ja no el veig. A vegades el veig, però no el saludem. Gràcies per haver vingut, Harry Potter. Moltes gràcies i adeu. Pot dedicar un embruixament? Por supuesto. Wingardium Leviosa. Ups, m'ha llegit mal l'embruixament.